Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem a parlar sobre la classificació dels funcionaris de carrera. Doncs bé, la classificació principal és amb grups i la trobem en l'article 76 de l'EBEB. I aquí tenim el grup A1, A2, B, C1, C2 i agrupacions professionals. Per cadascun d'aquests grups es requereix una titulació concreta. Per l'A1 i l'A2 es requereix títol universitari. Per la B, tècnic superior, per la C1, batxiller o tècnic, per la C2, ESO i per agrupacions professionals no es requereix cap titulació. Com a classificació complementària tenim la classificació en cossos. Aquesta classificació s'utilitza a la Generalitat de Catalunya. Els cossos generals i específic. Pel que fa als cossos generals, els trobem definits a les disposicions addicionals del Decret Legislatiu 1/1997 i concretament són aquests d'aquí. El Cos Superior d'Administració de la Generalitat de Catalunya, el Cos de Gestió d'Administració, el Cos Administratiu, el Cos d'Auxiliar d'Administració, el Cos de Subaltern. Després tenim els cossos especials, que els cossos especials tenim el cos de Mossos d'Esquadra, cos de bombers, d'agents rurals, d'intervenció, tributaris, penitenciaris, etc. etc. Estudia't bé aquestes classificacions, les formacions que es requereixen perquè són preguntes molt típiques en els exàmens. Moltes gràcies!